És un atac frontal i despietat a tots els drets de la classe treballadora i a totes les conquestes que anys enrere els nostres companys van aconseguir a força de tant esforç i lluita i que ara veiem salvatgement arrebatats. No ens havia d'haver agafat per sorpresa. Ho sabíem. Sabíem que intentarien fulminar els nostres drets en el moment en què baixéssim la guàrdia. I així ho han fet. Han aprofitat que havíem perdut la nostra unitat. Aquesta gran arma amb la que llavors ja van demostrar que som invencibles. Això han contribuït tant al progressiu desarmament ideològic de la classe obrera durant aquests últims anys que ha portat amb si la irremeiable atenuació de la lluita de classes, que és el motor de la nostra revolució. Com el conformisme i la complicitat que s'anomenen a si mateixos sindicats representatius, mancats pràcticament ja de vinculació obrera alguna, i que s'han dedicat a dormir a la població en lloc d'animar-la a lluitar i a limitar-se a demanar amb la boca petita, únicament de tant en tant, una almoina en forma de petita pujada salarial per tenir-nos callats, fidel sempre al seu paper de roïns servidors de la mà que els dona de menjar, aconseguint així la missió que tenen encomanada, que no és altra que fer de dic de contenció de qualsevol inici d'organització. A ells, dir-los que no hi ha res a negociar i l'única cosa que defensarem és la retirada d'aquesta i de qualsevol altra ofensiva que agenci cap als treballadors. El passat 29 de març vam ser molts els que vam sortir al carrer secundant una vaga general que va aclarir els pocs dubtes que hi havia de que aquesta societat no pensava quedar-se asseguda mentre tornaven a atropellar-la. El rebuig va ser unànime i els va deixar ben clar a qui la defensen que no ens han enganyat amb les seves mentides i que aquesta reforma s'ha pensat per esclavitzar-nos més encara i enviar-nos sense pietat a l'atur amb més facilitat. La resposta que hauríem de donar als treballadors i les treballadores hauria de ser proporcional a l'agressió que hem rebut. Aquesta resposta no pot ser altra que forçar el govern espanyol a fer marxa enrere mitjançant una vaga general indefinida. Lamentablement, avui la classe obrera també està desencantada i desmobilitzada. Per tant, per dur a terme una veritable vaga general amb perspectives de victòria obrera, es fa necessari un procés de profunda autoorganització i conscienciació dels treballadors. A què esperem, companys? No podem permetre que la sortida d'aquesta crisi passi per devastar els nostres drets. Aquesta reforma ens acorrala, desequilibra més la relació entre empresa i treballador, deixant-nos pràcticament indefensos. Estem davant d'un retrocés sense precedents en els drets de la classe obrera. Hi ha tants motius per combatre aquesta llei com punts es comprenen dintre d'ella. Amb aquest esperpent es generalitza encara més la precarietat laboral, donant màniga ampla als canvis de jornada, d'horari, retribució o centre de treball. Es fomenten el nou contracte basura indefinit per empreses amb menys de 50 treballadors, on recordem treballarem la majoria de nosaltres. Es facilita encara més l'acomiadament lliure i gratuït. Facilita el camí a les empreses perquè puguin recórrer gairebé amb total llibertat els acomiadaments col·lectius. Legitimitza la desvinculació dels convenis col·lectius, eliminant del mapa la possibilitat de negociació col·lectiva. Es redueixen dràsticament les indemnitzacions pels acomiadats. Qualsevol empresa que tingui menys beneficis, ja ni tan sols són necessàries pèrdues, tindran una causa justificada per acomiadar-nos. Es criminalitza i explota vilment els treballadors sense feina que cobrin l'atur. Aquestes són només algunes d'alguns dels detalls d'aquesta reforma, que no és més que un insult als treballadors d'avui i a la memòria dels treballadors d'ahir, que amb les seves lluites
van conquistar els drets que ara ens volen robar. No podem quedar impassibles davant d'aquest nou abús. Els anarcosindicalistes no ho farem. Sortirem al carrer amb orgull i dignitat. Cal que ressorgeixi l'autèntic moviment obrer, que no és altra cosa que els propis treballadors i treballadores organitzats solidàriament i en lluita permanent contra les classes dominants. Sense subvencions, sense alliberats i sense lleialtat a ningú més, a excepció de nosaltres mateixos, com ho et fem sempre. Arribats a aquest punt, hem de mirar enrere. Els drets que hem perdut es van aconseguir amb la unitat dels treballadors i amb una lluita sense precedents en aquella revolució industrial que tan present tenim sempre. Malauradament, la classe obrera ha passat de ser avui l'avantguàrdia de la revolució a ser la rereguàrdia de la reacció. A la nostra mà està canviar-ho. No ens queda més opció que organitzar-nos i lluitar amb contundència pels nostres drets i per la nostra dignitat. Ha arribat l'hora de romandre al carrer i demostrar que amb els drets dels treballadors no es juga. Hem de tornar a crear consciència obrera i a despertar la que hagi quedat adormida. La lluita obrera ha de tornar a ser el motor del canvi social i la base sobre la qual definir la societat que volem construir. Ara més que mai s'ha de posar en evidència la lluita de classes. Els que no volem perdre els nostres drets i lluitarem fins on calgui per defensar-los, hem d'enfrontar-nos una vegada més contra aquells que mitjançant els diners pretenen apoderar-se de la nostra vida, de la nostra terra, de la nostra dignitat i de la nostra llibertat. Si volem tenir perspectives d'aconseguir una victòria en aquesta batalla, hem de tenir ben clar que cal un procés de profunda autoorganització i conscienciació dels treballadors. La nostra lluita ha de reflectir més que mai els nostres ideals i el nostre compromís amb la llibertat i, sobretot, amb la justícia social. Venen temps difícils i aquesta reforma és només el principi. Ens han d'escoltar. Hem de fer-los saber que els nostres drets no són mercaderies i no podran fer amb ells el que vulguin. Els carrers han de ser una vegada més, com ho havien sigut fa anys, l'escenari en el qual quedi plasmat el nostre clam contra els seus abusos, en què es deixi ben clar que encara que ho intentin no passaran per sobre nostre. Si una guerra civil i 40 anys de dictadura no van poder amb nosaltres, ells tampoc. Ja no és hora d'excuses. Hem de respondre a cada atac amb la major contundència possible. Cal unitat d'acció, perquè els de l'altre bàndol ho tenen molt clar. Estan units i tenen mitjans per acorralar i reprimir a distracció. I ho faran. De fet, ho han fet amb aquesta reforma menyspreable i ho faran en les que vindran, però no els deixarem. Els drets laborals són innegociables i només cal la mobilització contínua per la seva defensa i la conquesta de nous avanços per la classe treballadora. Aquesta és una reforma que erosiona les estructures sindicals de l'estat de benestar. Lògicament amb una intenció clarament antiobrera, de tornar a fórmules ultraliberals, i aquí nosaltres, la CNT, té l'obligació i l'oportunitat de donar una alternativa solvent, seriosa i coherent, quan ara més que mai el moviment obrer necessita una renovació dels mecanismes de funcionament sindicals als que s'havia habituat en les últimes dècades a la societat. Davant aquesta situació, els treballadors organitzats en un sindicalisme no claudicant com el nostre, ens hem d'oposar i reivindicar altres plantejaments. Les accions sindicals han de ser una peça clau en aquesta lluita contra la reforma. Han de ser els nostres ulls
i la nostra veu a les empreses on tenim representació. Com antany, hem d'aconseguir convertir cada empresa en un exemple dels nostres ideals i en una realitat de la nostra lluita. Crear grups d'agitació i propaganda dins d'elles que facin despertar la consciència obrera i de lluita i convertir a les assemblees en l'únic òrgan representatiu i de decisió dels treballadors, restaurant novament la cultura assembleària. Hem d'assenyalar totes aquelles empreses que manifestin la seva intenció d'aplicar la reforma, fer-los caure la careta, desemmascarar-los públicament fins que cessin en els seus abusos ha de ser el nostre objectiu a partir d'ara. Cal atacar aquesta reforma des de la base, des de les empreses. És a milers d'empreses amb guanys a les que hem de forçar a que contractin els milers d'aturats que omplen les llistes de l'INEM. És a les empreses a les quals podem exigir-los que es reestructurin per evitar acomiadaments o reduccions de jornades o salaris. És a les empreses a les que se'ls ha d'obligar a que compleixin les reivindicacions més bàsiques que tenim els treballadors. I per tant, és a les empreses on no podem permetre que aquesta reforma es porti endavant i per tant on podem i hem d'elaborar un projecte d'actuació que permeti amb garanties minimitzar l'impacte de la reforma en el dia a dia mentre no aconseguim derrogar-la definitivament, sense oblidar que aquesta ha de ser el nostre objectiu prioritari. El boicot, el sabotatge, les vagues, l'acció directa, la pressió popular ha de deixar de ser una opció per convertir-se en l'única opció. És hora d'actuar amb contundència i d'atacar allà on els hi fa més mal, atacar els seus beneficis. La nostra resposta ha de ser proporcional a l'agressió que estem rebent. Davant d'una reforma que pràcticament aniquila el poc que quedava del concepte d'estabilitat en el treball, es fa encara més necessari que mai potenciar un sindicalisme proactiu que tingui una funció diària en el si de l'empresa sense esperar que aquesta plantegi agressions, que compti amb diverses àrees de treball diferenciades i definides i alhora connectades i que sàpiga davant de la dura erosió a què està sent sotmesa la negociació col·lectiva per la representació unitària, quines són les seves cartes i com jugar-les de cara a forçar l'empresa a cedir davant de les nostres reivindicacions. Hem d'iniciar una campanya implacable assenyalant aquelles empreses i obrir-la a qualsevol moviment social que vulgui compartir-la per aglutinar forces i aixecar empresa a empresa un mur contra aquesta brutal ofensiva a la classe treballadora. Per això és imprescindible recuperar la nostra unió i el potencial revolucionari, cada vegada més gran, amb l'ajut dels col·lectius populars de barri, d'instituts, de facultats, d'ateneus. La CNT ha de ser més que mai la vessant obrera d'un moviment llibertari global i una organització capaç d'aglutinar totes les forces revolucionàries. Hem d'aconseguir crear un espai per construir un front unitari de lluita contra aquestes polítiques que prolongui les mobilitzacions fins a tirar enrere aquesta reforma i les que puguin venir. L'anarcosindicalisme és una eina de lluita vàlida per arribar a crear una societat nova. És una alternativa de present imprescindible a la qual no renunciarem perquè, companys i companyes, el nostre futur i el de les següents generacions depèn de que avui i demà siguem capaços de mantenir la veritable força dels treballadors, la unió i la lluita, a la feina i al carrer. Avui la lluita continua, des de la classe obrera, des dels barris, des de l'assemblea i des del respecte tant a la persona com a la decisió col·lectiva lliurement adquirida.
a la classe obrera no li queda una altra opció. Hem de ser conscients i crear consciència que aquesta batalla només es guanyarà mitjançant una lluita permanent. La nostra organització ja ha deixat enrere l'adolescència per passar a l'edat adulta, on les dificultats ens miren a la cara i s'ha de decidir si enfrontar-nos a elles o abaixar el cap. Nosaltres sempre mirarem als ulls els mentiders, els que ens acusin, els lladres que ens robin i els bastards de les porres que amb elles vulguin arrabassar-nos el que tant ens ha costat conquerir. Hem de ser el referent d'un canvi de pensament a nivell local, a casa nostra, al sindicat, a la feina, en el nostre dia a dia. És hora de que tornem a ser conscients de la nostra força, que som nosaltres els que fem funcionar a les empreses, de lo molt que elles ens necessiten. La força, si volem, la tenim nosaltres i hem de tornar a demostrar una vegada més. És cert que atropellament rere atropellament, cop rere cop i reforma rere reforma, tenim a vegades la sensació de viure a les ruïnes d'una societat i l'esperit que aquella revolució de fa més d'un segle ens va deixar. Però això no ens frena i no ens fa por. No ens fan por les ruïnes, perquè com deia un vell conegut de tots nosaltres, portem un món nou en els nostres cors i aquest món té el seu punt de partida novament avui, un 1er de maig. Tenim les eines necessàries per imposar-nos als nostres explotadors, així com la responsabilitat de deixar en herència a les futures generacions un món de justícia i llibertat. Ho vam aconseguir un cop i ho tornarem a aconseguir. I ells ho saben. Visca l'1 de maig, visca la classe treballadora i visca la CNT. Visca! Ara, abans de la mani, fem un petit...